que era el rei dels Pocasoltes. Mireu, ai, el que diu aquest conte. Diu que veig aquí que hi havia una vegada un poble on hi vivien uns senyors i unes senyores que estaven, seu bé, sí, Susana, que estaven sempre molt contents. Mireu, anaven per les places del poble explicant-se les seves coses, i les mares i els pares seien els blancs de les places, i les senyores, les amigues i els amics parlaven. Ja en saps què? Mi carro és com un cotxe, eh? Però en lloc d'anar amb gasolina, hi ha un cavall que l'estira, el carro. I aquell cavall també era de color negre, era tot negre, el cavall i el carro. I anava així. Veiem com ho feia? Aquest soroll és el soroll que fan els cavalls quan caminen. I tothom li deia, hola, hola, hola. Però ell anava així, tot seriós. Dalt del carro, sense dir res a ningú. I així es va arribar al mig de la plaça del poble. I es va aturar al mig de la plaça del poble amb el seu cavall. I de sobte... Ha, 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 ha. Es va posar a riure així amb la boca molt oberta. Ja, com diem, amb la boca molt oberta. I vinga a riure, i van riure les mares, els pares, els tiets, les tietes, els cosins, les cosines, els senyors, les senyores, va riure l'alcalde i la seva senyora. Van riure tot el matí i tota la tarda. Però quan van voler preguntar-li a aquell home tan estrany per què havien rigut tota l'estona, havia marxat. I com que ells tenien molt mal de panxa de tant riure tota l'estona, van dir, saps què? Ens n'anem a dormir i demà ja ens llevarem. I mireu, se'n van anar a les seves casetes, van tancar les finestretes i es van posar a dormir. I van dormir tota la nit fins que l'endemà al matí va sortir el sol i va cantar el gall. Com va cantar? I es varen obrir les finestres de les casetes. Van sortir a fora i només sortir... Mireu qui tornava a vindre ja. Aquell senyor tan estrany del carro. I es va aturar altra vegada al mig de la plaça i va dir, gent del poble, jo, el senyor de Carnestoltes, rei dels Pocasoltes, us mano que ara mateix us tragueu una sabata i us la lligueu a dalt del cap amb un llaç de color verd. Oh! Mare meva, era un Carnestoltes aquell que havia vingut en aquell poble. Mireu, les sabates es posen al cap? No. On es posen? Als peus. Mireu, les mares, els pares, els tiets, les tietes, els cosins, les cosines, els amics, les amigues, els nens, les nenes, l'alcalde i la seva senyora, tots amb una sabata dalt del cap. I el peu sense sabata? No! Oh! Però quan li varen voler preguntar al Carnestoltes per què havien anat sense sabata, havia marxat i només havia deixat un llaç del bèstia i una caca del cavall. Que feia el de pudor. Oh, quina pudor que feia, mireu. Mireu aquest pare que l'havia aixafat amb el peu la sabata. Ho veieu? La caca. Tot el peu ple de caca. Però mireu, com que estaven molt cansats d'haver anat tot el dia sense sabata i tenien molt de fred als peus, varen decidir anar-se'n a dormir. I se'n van anar a les seves casetes, varen tancar les finestretes i es van posar a dormir. Van dormir tota la nit amb els ulls tancats fins que l'endemà al matí va sortir el sol i va cantar el gall. Molt bé, quiquiriquí, ja és el matí. Es van obrir les finestres de les casetes, varen sortir a la plaça, i només sortir a la plaça del poble, ja veureu qui venia una altra vegada. Mireu qui venia. Qui és aquest? El Carnestoltes. El Carnestoltes, altra vegada.
poble altra vegada i va dir: gent del poble, jo sóc el senyor de Carnestoltes i sóc el rei dels Pocasoltes. Per això us mano que ara mateix us enfileu dalt d'una cadira i aixequeu un peu. Ja anem a veure l'alcaldessa i la senyora i tots palla bacum. Què els hi va passar? Què els va passar? Van caure tots per terra, fent un gran terrabastall. Mireu tots per terra, eh? Ho veieu? Oi, oi, oi. Però el Carnestoltes ja no hi era per veure-ho. Havia marxat i només havia deixat unes quantes rodones del seu vestit seu. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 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
aquesta vegada la gent del poble no se'n van anar a dormir, perquè com estaven? Enfadats! Estem molt enfadats amb el Carnestoltes, perquè ens ha fet caure de la cadira, i jo m'he fet mal al dit, i jo mal al cap, i jo mal al braç, i la nena mal al genoll, i jo m'he fet un coco aquí dalt del cap, i la mare tota escabellada, la senyora de l'alcalde, aquesta nena mal al genoll amb una tireta. Mare meva, mireu l'alcalde, es va enfilar dalt de la cadira perquè el sentís tothom, Marc, perquè el sentís tothom, i agafant-se ben fort per que sóc el vostre alcalde i sóc molt espavilat. Ja m'he rumiat la manera que el Carnestoltes no ens en fiqui mai més. Us n'aneu a casa vostra, mira Alexandra, us poseu una disfressa i així ben disfressats l'anireu a buscar a casa seva. I com que no ens coneixerà, obrirà la porta i quan obri la porta el lligarem com una botifarra. I tothom se'n va a casa seva a posar-se una disfressa, mireu, de papallona, de lluna, de bruixa, de gatet, de miqui, d'indiceu, abrilceu, de Blancaneus, de mini, de pallasso, de pirata, d'angelet, de mare i ja amb un bebè, de princesa, de cavaller, de conill, de dimoni pelut, de lleó, de caputxeta, i així tots ben disfressats van sortir al carrer i cantaven. Quan arriba el Carnestoltes tots sortim a passejar, ens posem una tristesa per saltar, cantar i ballar. Tiro, liro, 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 tiro, liro, liro, la. Quan arriba el Carnestoltes tots sortim a passejar. I així tots ben disfressats se'n van anar caminet enllà fent una gran camina que caminaràs. Van anar a arribar a la muntanya negra. La lluna. On hi ha la lluna? La lluna. És el sol. Van arribar a la muntanya negra. La muntanya negra era una muntanya molt negra, perquè els arbres i les floretes com eren? No hi havia floretes en aquella muntanya. Axel Riera, teulades negres, les portes negres, les finestres negres, i a la porta negra va trucar l'alcalde, així. I de dins del castell es va sentir una veu molt negra que deia: qui hi ha? Ori, ori, senyor Carnestoltes, que li volem dir una cosa. I mireu, el Carnestoltes. Ara ni una mare, ni un nen, ni una nena, ni un amic, ni una amiga, ni un cosí, ni una cosina, ni un alcalde, ni la seva senyora. Va veure una bruixa, un dimoni, una princesa, una Blancaneus, una caputxeta, un lleó, un sol, una lluna, un pirata, un cavaller, un miqui i una mini. I una papallona també va veure. Sí, tot això va veure. I una caputxeta. Una caputxeta també. I va obrir la porta. I quan va obrir la porta, la gent del poble se li van tirar al damunt i el van lligar com una... botifarra.
i Sant Bernat cap al riu de paper. No me l'encendràs el tio, tio fresco, no me l'encendràs el tio del pedaç. Tanqueu a la presó, nassos de moc, calces pixades, calçotets cagats. No vull que em tanqueu a la presó, caques i pipi, galifardeus, escures perdenyes, cares de cul. Ui, van fer garric, garrac, calleu com ho van fer? Garrac, més fort encara. Amb una clau que tenia l'alcalde van tancar la presó i així es va quedar el cavall i el carnestoltes tancat a la presó. I cantaven. A 16, a 16, a 16 li va. El pobre carnestoltes acaba de morir. I escolteu-me, Àlex. Al cap d'uns dies, per això que estava el carnestoltes tancat a la presó, Pau, aquella gent d'aquell poble no comença a morir la vida. Ah, que estem una mica avorrits, que aquell carnestoltes ens feia riure, que aquell carnestoltes ens feia fer tonteries, que si el deixem anar una miqueta, no, una miqueta no, home, que ens va fer caure de la cadira i vam aixafar la caca del cavall. Mireu, mentre estàvem parlant de si farem o no farem, que si tomba, que si gira, de darrere, un banc de la plaça, van sentir una veueta que deia: jo us podria ajudar. Jo us podria ajudar. Ui, qui deuria ser? Va sortir una iaia molt velleta. Disculpeu-me, jo si voleu us puc ajudar, eh? Jo em dic àvia Quaresma. I mireu, tinc 7 cames. Ui, aviam. 1, 2, 3... 4, 5, 6 i 7 peus tenia, eh? I tenia moltes sardines aquí a la faldilla. Va dir: si voleu, jo em puc endur carnestoltes al país de les rialles. El país de les rialles és el país on hi ha l'escola de les pocasoltes. I allà van els carnestoltes a prendre a fer tonteries i a dir caca i a dir cul i a dir pipi i a dir cares de cul. I només el deixaré tornar un cop any i si no us molestaré i us podreu divertir. Mira, van trobar que era molt bona idea. Se'n van anar corrents a buscar l'alcalde, que és el que tenia la clau. L'alcalde va fer garric, garrac, i va obrir la porta de la presó. I així, caminet enllà, l'àvia Quaresma es va endur a carnestoltes amb el seu cavall i el seu carro. I la gent del poble li deien: adéu, carnestoltes, adéu. Però ell, que era un poc a solta, els deia: adéu, nassos de mocs, calces pixades, calçotets cagats, adéu, galifardeus, adéu, escuracordills, adéu, cares de cul. Ui, no. Però com que ja sabien que era un poc a solta, ells li cantaven: el pobre carnestoltes és un home divertit que ens escura les butxaques i ens fa anar contents al llit. No ploreu, no ploreu tant, que ell tornarà i nosaltres no. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fet. Ui, Núria! Ui, que sembla que la Núria es troba malament, eh? Fa molt mal de coll. Oh, sí? Sí, jo crec que hauria d'anar al metge. Què hem de fer quan tenim mal de coll? On aneu? Al metge. Al metge, oi? Al metge. Ui, té febre també. Té febre. Has d'anar al metge, Núria. Però escolta'm, Núria, si ve el carnestoltes, perquè de moment no ha vingut, eh? Però si ve, potser no el veus. Bueno, si me'l trobo pel carrer, el porto. Vale. Vale. Sí? Sí, sí. Doncs bé, nosaltres ens quedarem aquí, ara ens aprovarem la disfressa i tot. Vale. Jo vaig al metge i si em trobo el carnestoltes pel camí li dic que vinc al saltiró. Vale, molt bé. Adéu. Aviam. Pobre Núria, s'està mullant, tant mal de coll que tenia encara es posarà pitjor. Què va dir ara? Ha fet aquella cosa! Mireu que ha trobat! Mireu que m'he trobat pel carrer! Però què és aquest? Ostres, i amb què ha vingut? T'ho ha dit? Diu que ha vingut amb metro. Amb metro ha vingut, clar. Sí, sí. Qui, Alexandra? És
Escolta, m'hi quedo aquí. Ui, si porto una bossa, a veure. M'he molt carregat el carnestoltes. Oh, que porta. Oh, això què vol dir? Oh, és un poc a solta. Una gibella, sí. Per fer piticaca. Per fer piticaca. Espera, espera. Ruth, és que aquí dins tenia un altre cop. Ui, sí, aviam. Què és això? Sembla una carta, però... Ui, però quina carta més. Ui, aviam. Aviam, Núria, pregunta-li tu que ja el coneixes, aviam què diu que és això. Per qui és això que ha portat? És una carta pels nens del Sant Tiró. Oh! Ah, no la llegim, no. Voleu que la llegim? Sí? La llegim? A veure què posa. Oh! Ai, ai, ai! Ruta, què he vist? Què has vist? Oh! Home, que és que això és molt llarg. Escolta'm, mira! Sent una caca i un cul! Una caca i un cul! Ui, el Saltiró, què diu? Aviam, què diu? Llegeix, Maricarmen. Aviam, hola, nens i nenes del Saltiró. Que teniu cara... Oh, de què? De cagalló! De cagalló! Ostres! I també cara de... Cull! Oh! Oh! És una manera més... És una manera... Bla, bla, bla... Bla, bla, bla... Bla, bla, bla... Bla, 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 bla... I aquí una lletra molt petita... Que caigui, no es pot llegir, diu. Jo! Soc el senyor... Senyor de Carnestoltes! Sí, sí, ara sí que estem segons. I soc el rei dels Pocasoltes! Què més diu? Per això us mano que ara mateix em canteu una cançó! Ah, on li cantem? Quina li cantem? Sí. Quina li cantem? Quina voleu? Passeig al pa. Sí, acaba d'arribar. Sí, sí, sí. Vinga, va! Un, dos, tres, i... A 16, a 16, a 16 el pa, el pobre Carnestoltes acaba d'arribar. A 16, a 16 el vi, el pobre Carnestoltes acaba de morir. I què més, què més diu? Què diu, Núria? Pregunta-li si li ha agradat. T'ha agradat? Diu que no. Oh, no, és molt bé. No li farem gaire cas perquè és així. Mira què diu aquí. Diu que demà el que sí que li agradarà és que vinguem tots a l'escola amb un barret. Mireu, aquí porta barrets ell. Amb un barret. A l'escola amb un barret hem de vindre demà. Aquest tio. Oh, i que vindrà a la classe a veure si el portem o no. Mare meva, és que és molt poca solta i jo no sé pas què farem, eh? Quina setmana s'espera. Això ens espera una setmana fatal, eh? Horrenda, anem a recollir. Molt bé, aviam, anem a recollir tot això. Tio, tio, fresco, jo t'encendré el tio de paper. No me l'encendràs, el tio, tio, fresco. No me l'encendràs, el tio del pedaç.